Els dies previs a l'arribada dels Reis Mags, la nostra població celebra des de fa prop de 12 anys l'anomenat Saló de la Infància a la pista del poliesportiu. Sempre, també per aquestes dates, l'Associació de Comerciants i Empresaris de la Palma, la SEP, realitza durant aquests dies el sorteig de la seva campanya d'hivern, que des de fa 2 anys rep el nom de Pluja de Regals. Les mans innocents van ser les de l'alcalde, el Xavi González, i les de la nova regidora, la Susana Fort-Mateos. Ells van anar extraient les butlletes que tot seguit la Núria Prats i la Gemma Domènech anaven enregistrant a l'ordinador amb el premi obtingut. 46 comerços van ser els que van participar en aquesta edició. Cada botiga o comerç és un premi, no? I és un premi assegurat que té l'associat, no? O sigui que recuperarà, ja dic, aquesta escala des de 20 euros a 50 com a màxim, que no té que pagar res al botiguer. O sigui que això li paga l'associació. No, o sigui, aquests diners són segurs, és un premi assegurat, no? Per això és una campanya molt bona, perquè o sigui, són uns diners que es recuperen, o sigui, que té aquest ingrés de 20 euros a 50 cada un, pues, independentment fica pues, bueno, el servei que vol o el producte, no? que ofereix, però com a màxim a 50 euros. I com ha sigut la participació de la gent? Bueno, jo penso que més o menys una mica més fluix que l'any passat, o sigui, per les butlletes en si, no? O sigui, que l'any passat la urna estava més plena, aquest any la urna pues, no està tan plena, no? Però bueno, la gent ja, com que és una campanya que ja portem, l'any passat es va fer, pues, la gent ja la coneix, no li has que tornar a explicar com funciona, o sigui, hi ha comerços, per exemple, pues, el Fort o altres botiguers, pues, que tenen molt més entrada de gent, llavors, clar, consumeixen molt més vals. Hi ha un altre tipus de serveis pues, que, bueno, potser solament omplen 10 o 15 vals, no? Però, bueno, clar, això ja és el servei que ofereixes, no? O sigui, que entra més gent que un altre tipus de comerç. Però, bueno, en definitiva, és una campanya que agrada, simplement perquè, ja dic, el cost està sufragat íntegrament per l'associació, no? Amb aquest tipus de sortejos, des de l'associació pretenen fomentar el petit comerç per poder fer front a les grans cadenes empresarials o centres comercials. Defensen el tracte personalitzat del petit comerciant i creuen que és possible millorar el consum a la Palma, tot i ser conscients de les dificultats per les que està passant la societat en general. El petit comerç i el petit botiguer, el tracte que et donen i el servei, penso que això en una gran superfície no es pot trobar, no? I això realment és, bueno, jo almenys i des de l'associació ho valorem, no? Perquè bueno, el tracte és personalitzat i aquest caliu que et dona un petit comerç o un petit botiguer, no? Pues, bueno, si fa falta una cosa no la tinc però te la porto, no sé, això en una gran superfície és molt més fred, no? I ens agradaria també pues, fer una crida als associats i als comerciants que no pertanyen a l'AFE, pues, bueno, perquè que s'enganxessin, no? Perquè quan més siguem a l'associació, més veu tenim al poble, no? I més força. La propera setmana podreu veure com va transcórrer l'edició d'enguany del Saló de la Infància i totes les seves activitats i jocs oferts a la canalla.